Gant és una empresa de més de 25 anys d'antiguitat, amb una molt forta presència a nivell estatal i estem presents a 24 països a nivell internacional. A Fregant fabriquem campanes, sistemes d'extracció i estem molt identificats en el sector del moble de cuina i de l'interiorisme, als quals els oferim sistemes de recirculació també i purificació de l'aire. Amb la intenció de no dependre dels grans circuits internacionals de subministrament, els nostres proveïdors són d'àmbit local. Així podem oferir millor productes específics per mercats com Austràlia, Estats Units, etc. A Fregant confiem en nosaltres mateixos. Això ens ha portat a la situació actual, on cada cop som més referents en el mercat i a nivell internacional tenim una activitat més gran.